Molt bona nit, benvinguts a una nova edició de Telesafort.com, el programa que, com saben, intenta donar veu a tots els pobles de, de la comarca. Avui ens centrem en una població com és Benirredrà, que compta amb dues candidatures presidides per dues dones. Eh, en aquest cas, l'actual alcaldessa, la socialista Loles Cardona, Y candidata del Partido Socialista, Loles, muchas gracias por estar así una vez al mes en los Altes, en esta casa, y especialmente gracias por estar así en TeresaFor.com. A vos, Altes, por convidarnos conmigo. No? Uh -huh. Y a banda de Loles también tenemos a Luisa Julio, candidata del Partido Popular, a Amin Redra, a que también agradezco, como no, la su presencia en este, en este programa. Luisa. Pues vale, bueno, y lo Lomates, gracias por convidarnos y, y, y donarnos, veo, para explicar el nuestro programa y nuestros. en altres coses. Mm -hmm. Excusar, com no, la, la falta de presència del candidat eh, que s'ha conegut a última hora, evidentment, de compromís, de Miquel Aleixit, que no ha pogut assistir precisament a la gravació d'este programa per això, perquè ha sigut una, un aconteciment d'última hora. Iniciem, eh? si més no, el que és eh, la ronda d'intervencions, eh, com sol ser habitual, en un balanç de, de la legislatura. En este cas, Luisa, m'agradaria que, pues, que aportarà el que ha sigut eh, aquest balanç de legislatura d'estos de, quatre anys que finalitzen ja. Bé, bueno, doncs pues nosaltres, eh, el Partit Popular, hem estat tot el, tots aquests quatre anys eh, fent una oposició no el més constructiva possible, procurant no tindre roses molt forts, d'això, apoyant el Partit Socialista en totes les propostes i totes les coses que eren bones i beneficioses pel nostre poble, i jo crec que l'Oles mateixa ho podrà dir, no tindrà queixa de del nostre comportament durant aquests quatre anys. Uh -huh. En això és el que és eh, balanç de legislatura, eh, n'hi haurà coses, evidentment, que el Partit Popular haurà votat a favor, bo, votacions en contra. Les qüestions que han estat a favor, que, eh, més o menys, quines han pogut ser? Doncs Nosaltres pues totes les qüestions que, pues, que refereixen pues, al benestar del poble, a subvencions que ens han vingut de part de la Diputació i de la Generalitat per fer unes obres en el poble, pues, també els projectes que ens han presentat, ens han paregut que fem falta o que estàvem bé, més o menys, però al final ho hem aprovat tot. També, en, per exemple, en el que es referent a crear llocs de treball per a la gent parada del poble, també això pues, com és normal, no podem dir mai que no. I alguna xicoteta cosa potser ha hagut, però que nosaltres no ens votem mai en contra. En contra. Sempre d'això que hem fet és com ens hem estès perquè a lo millor no mos acaba de convèncer o no mos acaba de parèixer bé, però mai han votat negativament ni ni negativament han renunciat a una cosa. Namos hem estès i i hem deixat treballar a l'equip de govern. Mm -hmm. Lusa, que, el lli... Partit Popular ha pogut aportar eh, propostes al al que és el dia a dia al al plenari han sigut algunes d'aquestes propostes recollides per al govern i s'han portat a terme en unanimitat. Com ha sigut aquesta qüestió, Luisa? Dona'm, mosatros, jo que d'això no crec que vaig m'ha portat, de moment, ninguna cosa perquè... A veure, de, primer de que estem en minoria i quan t'anaves o estem en el pleno o algo, pues ja te porten les propostes fetes i d'això i pràcticament només pots dir o que sí o que no ho has tindret. Però jo crec que han estat eh, la majoria d'elles prou, prou bé per benefici del poble i benefici de, tot, de tota la gent. Uh -huh. No s'ha produït una renovació com a, com a cap de llista, en aquest cas vostè presideix sí, sí, candidatura jo, jo, del Partit Popular. Sí, jo ja Popular. fa dos candidatures que anaven, dos, dos legislatures que anaven la candidatura i en guany, pues, m'ha hagut que posar jo endavant, perquè els companys no paraven, doncs posa tu, sigues tu la primera, tu tens ja experiència, eh, eh, tu ja coneixes més el poble, eh, saps de què van les coses. I el xic estava de primer doncs per assums de treball i tot això, que passa molt de temps en València, doncs el xic a voltes tampoc podia acudir o estar, a lo millor en el puesto que per regla general li haguera tocat estar i entonces, pues mira, m'ha fet jo un poquet o no tinc res que fer, <laughs> que ja estic jubilat. Han tingut molts problemes, Luisa, a l'hora d'elaborar el que és la llista electoral. Eh, no, supose que com a lo millor alguns altres partits, sempre n'hi ha algú que no vol, però a lo millor pues insistixes un poquet o li, o li presentes el teu projecte i al final es il·lusiones i bé, com el poble és tan xicotet també, Tampoc és que n'hi hagi massa gent entre un partit i l'altre i ara un altre que ens ha presentat, pues pràcticament no és com gandia, que n'hi ha molta gent. Entonces sí que n'hi ha més gent on puga, a lo millor, pues si esta persona no vol, vas a buscar a un altra. Però nosaltres jo estic contenta amb la llista que tinc. Espere que farem lo possible per treballar per al poble i, i fer-les tot lo que siga necessari. Suposo, Luisa, que en el cas que el Partit Popular finalment fora la força que, que governara, entenc que eh, simpatia o certa relació que ha tingut i ha afavorit les qüestions puntuals importants per al poble que, que ha afavorit el Partit Popular, si fos al revés, eh, també s'interessaria, no?, que el Partit Socialista mi, es portés de la mateixa manera. Jo, per la meva part, si guanyarem, confie que el Partit Socialista mos apoyaria també com hem fem mosatros, sobretot en totes les coses bones pel poble i no crear tensions i viure en una convivència, perquè ja te dic, el poble és un poble xicotiu i lo normal és que estiguem el més avinguts possibles per bé del poble. Primer per bé de les persones del poble, per bé de la convivència, des que estiguem ahí treballant, crec jo que esperaria o espere si guanyem espere que el Partit Socialista es comporti igual que nosaltres ens han comportat. Com valora la, la qüestió de la polèmica que existia abans en anteriors legislatures entre el Partit Socialista i el Partit Popular i esta sintonia, bona sintonia sí, que s'ha viscut en l'Ajuntament de Mirada en els últims anys? Mira, sobre aquest tema, jo, el Partit Popular, sempre s'ha presentat en Mirada. Jo va formar a part tres o quatre voltes, ja, ja fa més anys, també eh, part de la llista mai han hagut problemes, mai han tingut conflicte, perquè el Partit Popular ha perdut, ha perdut i no d'això. Quan va guanyar el Partit Popular fa 8 anys, doncs pues, els van donar un... d'això, de circumstàncies que o bé per part d'un partit, igual que ve per part d'un altre, no vol dir que siguin a lo millor responsables d'ahir de, primer, de primer front, però eh, quan vam començar la legislatura amb pues en realitat eh, van tenir un poquitiu, de problema, de dificultats, de... de... A veure, n'hi gent que sempre anava posant te pegues i anava... I jo crec que en un poble menut doncs, això no hauria de ser. I després ja la cosa va derivar per uns altres retro... retroteros, però jo crec que val més d'això oblidar-se, eh? perquè el que s'ha de mirar sempre és davant, no hem de mirar darrere. Jo crec que aquests quatre anys s'han passat bé, i... Jo espere que si guanyarem el Partit Socialista pues, mos ajude i no mos feren altra volta, a lo millor, no ser motius ni... ni ni Mira, coses que passen, una cosa i l'altra, perquè des de luego mosatros quan vam estar governant vam aconseguir prou coses pel, pel municipi, perquè vam aconseguir lo del metge, lo de fer la placeta de front l'Ajuntament, lo del camp de futbol, bueno, certes coses. Lo que passa que al final pues, ja va derivar en una situació ja de tipus personal i tipus d'això, pues, que en realitat jo mateixa no estava còmoda. Mateixa, però claro, estaves ahir i encara que mateixa l'Oles ho sap, que jo moltes voltes no estava d'acord en el que passava, però claro, estàs ahí, estàs ahí, tens que aguantar les conseqüències, les bones, tens que aguantar les bones i les males, o anar-te'n a casa. I jo, pues pràcticament, la veritat, si enclave en algun puesto d'estos eh, que ha estat en moltes associacions i moltes coses, jo sempre estic per treballar per el poble. I jo vull lo millor per al meu poble. Uh -huh. Però, claro, a voltes no tens més remei que acatar lo que, lo que passa, encara que no estigues... Eh, d'acord en certes coses. Mm -hmm. eh, parlem d'aquest balanç de legislatura, quatre anys en què el Partit Socialista ha governat, recordem, en, en majoria absoluta. Quines són les principals qüestions que ha abordat el Partit Socialista al llarg d'aquests quatre anys? Bueno, el balanç és positiu, és molt positiu per al progrés de Benirredrà, per una banda, i jo crec que és positiu per als veïns de Benirredrà. Nosaltres hem basat en la gestió de govern fonamentalment en les persones, en els veïns i veïnes de Benirredrà, donant la, la crisi econòmica que existeix, centrant les nostres, les nostres pilars fonamentals en, en, en quatre molt bàsics. Eh, ha sigut, per una banda, l'ocupació, encara que Benirredrà és una població, un municipi, en una, mitja, en una renda mitja alta, existeixen problemes de famílies on hem tingut que actuar, sobretot en, en temes d'ocupació. Vam desenvolupar des de l'any 2011 un pla d'ocupació del qual, eh, el qual ha estat fun eh, funcionant eh, durant aquests quatre anys i en el qual hem invertit més de 140.000 euros en, tot el, en pressupost municipal eh, durant aquests quatre anys. A banda d'això, eh, un altre dels pilars fonamentals ha sigut la protecció social. Eh, com he dit, les persones per a nosaltres han sigut prioritàries, els veïns i de Benirredrà i, i per aquest motiu, des de eh, temes d'ajudes, de d'emergència social, passant per assessorament a persones amb problemes en les seues hipoteques, passant per serveis públics, des dels de sorts ecològics fins a serveis de podologia, etc etc, per tal de, de donar més qualitat de vida a, als nostres veïns. No? En aquelles coses, primera, que se'ns demanaven per part dels veïns de Benirredrà, com també mancances que pogueren existir i, i que millor que tindre-ho al poble per tal de no desplaçar-se a, a un altre municipi o bé a, a una ciutat. Eh, a més d'aquests dos grans pilars fonamentals, uns altres han sigut l'educació i la cultura. No hem volgut deixar de banda dos pilars que per a nosaltres són molt importants. L'educació en el tema de beques i ajudes a, a estudiants. Hem ampliat, eh, abans se donaven sols en, en infantil i primària, hem ampliat fins a la universitat eh, passant per l'ESO, graus eh, mitjà i superior i batxillerat, i amb una inversió de més de 40.000 euros que hem fet en, en beques i ajudes a, a beques d'estudi cap, a, cap als estudiants. En fons propis, recordem. En fons propis, tot això en, en pressupost municipal. I per altra banda, bueno, hem incentivat també als estudiants per tal de continuar la seva trajectòria universitària i estudiantil. En, per exemple, el, el vam instaurar, ara es va fer la cinquena edició dels premis al millor eh, expedient al millor expedient acadèmic de, de la mateixa manera. Des de primària fins a la universitat és una manera d'incentivar a l'estudiant de Benirredrà, al resident en Benirredrà en continuar aquesta trajectòria universitària o a nivell de graus eh, superior, mitjà, etc. A part de tot això, sí que m'agradaria deixar constància de l'estabilitat pressupostària i estabilitat econòmica que hores d'ara té el municipi de Benirredrà. Hem, hem pogut fins i tot amortitzar deute, hem amortitzat per valor de 420.000 euros el deute financer que tenia Benirredrà. Sí que és veritat que donar donava la, el deute de que, que hi havia per part de la Generalitat en Benirredrà, on es devien uns 400.000 euros, pues, tot aquest muntant ha sigut tornat i amortitzat en el deute financer que tenia el municipi de Benirredrà. I, i, jo crec que és una legislatura que al mateix temps i replegant el, el testic que Luisa Díaz, la bona convivència a nivell de la corporació municipal, hem arribat a acords per unanimitat en la majoria dels punts en l'ordre del dia als plenaris i jo crec que ha sigut un govern de consens, un govern de consens basat en les persones, basat en els veïns i veïnes de Benirredrà i amb un treball intens, molt intens per part de, del govern de Benirredrà eh, en la disponibilitat cap, a, cap al ciutadà, cap al veí, no sols en les matèries que siguin competència eh, municipal, sinó més enllà. Eh, fins i tot particulars. Vull dir, eh, així també als pobles menuts, eh, i nosaltres hem volgut eh, que fos així, l'ajuda cap al veí més enllà de les competències municipals. Eh, la mediació, la mediació entre veïns, l'ajuda la, o l'assessorament en aquelles matèries eh, particulars, fins i tot particulars, moltes vegades, i que sense cap problema. Jo crec que quan estimes el teu poble i quan ho trasllades i, i damunt tens un bon equip amb el qual treballes eh, d'una manera il·lusionada i amb ganes de fer coses per venir a redrar, pues jo crec que això és fonamental i això és el resultat. Uh -huh. Comentava en Luisa fa un momentet eh, la qüestió de que si el Partit Socialista finalment passa a aquesta oposició, també tindria aquest tracte preferent que, que ha tingut el Partit Popular al llarg d'aquesta legislatura, aquest respecte jo crec que és fonamental. El respecte entre els grups polítics a una corporació, eh, estem cansats de la política de l'enfrontament i de la confrontació entre partits polítics. Jo, per a mi la política és molt més que tot això. Per a mi la política és fer transformar una societat, el teu poble, en aquest cas venir a redrar una ciutat, un país. I per tant, si no ens agarrem de la mà els que estem o els, els que ens han donat la confiança per tal de treballar per el bé i per el benefici de tota aquesta gent a la que representes, jo crec que el deure és nostre. Estem al servei del veí i pense que qualsevol cosa que siga bona per a Benirredrà serà bona per qualsevol dels partits. Mm -hmm. Bé, en qualsevol cas estem parlant ja d'aixes qüestions de, de futur. El, el programa electoral tant del Partit Popular com del Partit Socialista entenc que aportarà novetats de cara a aquests pròxims quatre anys. En el cas del Partit Popular, Luisa, quines són les principals inversions, qüestions que van a tocar en aquest programa electoral? Per menos, el eh, que són els tres bàsics, perquè entenc que a dia d'avui el millor el eh, que és el programa sí, el no té totalment ja... en el distit mitges que per nosaltres, sobretot i principalment, ens eh, hem proposat, si apleguem a governar, en venir redrat, revisar l'IBI, revisar el d'aixòs catastrals, perquè ara les viviendes no tenen tampoc el mateix valor que tenien antes, quan es va fer el, el catastro. Entonces, està pagant-se un IBI pues, que la gent, en les circumstàncies que estem ara, de falta de treball, falta de recursos, pues, si es poguera fer una rebaixa de l'IBI, pues, la gent crec que ho agrairia molt. Sí, de so. I després també portem en el nostre programa el fer un local que fora polivalent per a totes les associacions que en aquest moment no tenen local, que estan pagant-se un alquiler en els locals que estan, com són els festers, és la falla, són els jovens, les ames de casa, tot això, pues, fer un local polivalent perquè tots pogueren tindre en, en zones independents, no que fos un local que vull gastar un o demà gastar l'altre, no. Un local en les seues zones independents per a cada associació. I després també una altra de les idees que tenim és eh, eh, incrementar l'assistència mèdica ben Benirredrà creant un, o portant un pediatre en que fos una volta a la setmana ja que ara l'hospital se n'ha anat més lluny de Gandia i tot, i les mares, pues, a lo millor per un costipaet o per qualsevol cosa, tenen que anar a l'altra punta, pues, també, eh, si és possible, i nosaltres pues, posarem tot l'empeny en que una volta a la setmana tind tindrem un pediatra. després pues, també hem pensat en crear una bossa de treball no que siga soles eh, eh la gent que ens envien del paro quan estem fent això que t'ha dit de treball per la gent parar, perquè el paro pràcticament, la gent que està a al paro quasi sempre és la mateixa i també a la mateixa. I a voltes hi ha gent que també sabem que està a parar, però quan no està a al paro no, no te l'envien. I entonces pues, fer una bolsa que fora igual de gent que també del paro com de gent també del poble que està a parar, Y no van al paro a apuntarse en red, pero también esta falta es falta faena. De después, también una otra de las ideas que tenían es crear un ecoparque. En que siga sigan bien nuevo porque el pueblo debe venir redra, es chicote, pero por lo menos ya no tendría la chena. En que que saben que el Gandía, eh, el servicio de Netecha, que teníamos en el pueblo, un día cada 15 días, viene en el pueblo a replegar. pero fer un ecoparco, perquè a voltes hi ha persones que tenen cosa que traure o que tirar i se'n tenen que anar a Gandia, perquè a millor no poden esperar-se quinze dies, o això. També mos ho han... Són coses que la gent ha anat, diguem-nos. En després, pues, claro, mosatros, per descomptat, tampoc mos oblidem de la cultura, de fer zones jardinaes, de fer deportives, també arreglar el, el, la pista de tenis, que està un poc deteriorar, segons diuen la gent que va allí, i crear, si es pot ser, construir una pista de pàdel coberta, que ja fa temps que és una reivindicació que té també el, el la gent del poble, que demana. Després, continuar igual en les beques pels estudiants, pels universitaris, pels xiquets de, de guarderia, per tots. y algunas cosas es que ya ja ni en perfilar, pero sobre todo encarar a, a, al ver del pobre y al ver de las personas del nuestro poble Ahora, yo sé que son muchas cosas y algunas cosas a lo mejor, pues, son muy difíciles de hacer o, o lo que siga, pero... En el, en el norte de eso hasta de intentar hoy con al Partido que entra a gobernar en un pueblo, pues hay que procurar lo mejor, igual que a Cariloles, hacer lo mejor y conseguir lo, lo mejor para Seus, habitantes y para Seus. a al cap, eh, veïns, perquè som tots veïns. No és que perquè un sigui alcalde o estigui en la, treballant en l'Ajuntament, ja com si diguem, és més, no? Nosaltres som un veí més del poble. Tot el que volem per nosaltres ho volem pel poble, però almenys jo. Lulés, entenc que també moltes de les propostes del Partit Popular també d'alguna manera estan recollides no? en, el, en el llistat del Partit Socialista. Sí, eh, deixar constància que bueno, és molt... És molt recent, va ser la setmana passada, se va notificar per part de la Diputació un conveni singular de 60.000 euros perquè nosaltres ens vam adreçar a, a la Diputació perquè és veritat que la pista de tenis, bueno, les instal·lacions esportives, el poliesportiu municipal té un una antiguetat de 25 anys, un poliesportiu que ha sigut molt, molt sòlid i amb unes instal·lacions que han perdurat, però tenen d'aixes mancances que a poc a poc hem anat eh, pues, reformant, modificant i millorant. Pues la setmana passada vam rebre la notificació per part de la Diputació d'un conveni singular per valor de 60.000 euros amb el qual eh, reformarem la pista de tenis i es farà aquesta pista de padel tan demandada per part de, dels veïns de Benirredrà. Ah, no no, ja ho sé. Us això, ho portem perquè la gent va demanant teu i teu diu i, i pues, fa falta això o fa falta allò. O... Mm. Tot és pues ho reflejar, tamé, -ho. Que que sí. nos ho han reflejat també, per fero, que nos mato no sabiem res de la subvenció eixa, ni hem de res sigut, encara, eh, clar, hem prou, i de centa. Clar que sigut, prou reselosos i molt insistents de cara a les administracions, eh, no sols venir redre. jo crec que en general els pobles menús que ara tenim eixa falta de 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 recursos per a invertir en en capítol 6, no?, en inversions cap al teu municipi i benirredar la veritat que este any, bueno, durant els quatre anys de legislatura, hem tingut eh, subvencions per valors eh, prou eh, importants per a la millora i la reforma d'infraestructures. No ja ho vam dir clar des del de nostre programa electoral anterior i continuarem en aquesta línia en fer infraestructures i inversions realistes en la situació i en el pressupost que té l'Ajuntament en un moment donat Eh, per a nosaltres la prioritat són les persones, és eh, invertir en les persones i cap ahir ha sigut on hem eh, enfrontat el nostre pressupost i per altra banda les inversions han vingut quasi totes elles eh, pues, subvencionades per part de les administracions. De societat, que sobretot... Exacte, que ha sigut en, en els plans provincials tant d'actuacions programades com d'obres i serveis hem tingut per valor d'aproximadament uns 130.000 euros durant tota la legislatura legislatura dos convenis singular de 50.000 euros i ara un altre de 60.000 euros per, per a infraestructures municipals, en aquest cas seran per a la pista de tenis i per a aquesta pista de pàdel demandada per el municipi de Benirradrà. I i en, tot ixe, en la suma total d'aixe muntant ha sigut aproximadament uns 350.000 euros, al qual n'hi ha que adicionar una subvenció que van tindre important de 60.000 euros per part de l'Estat, amb la qual vam poder millorar l'escola infantil, eh, infraestructures també esportives en quant a vestuaris i l'enllumenat municipal. Eh, han sigut inversions que hem volgut millorar aquestes infraestructures, en aquest cas també, per exemple, l'antic ajuntament, el qual serveis, eh, és veritat que Benirredra no té més capacitat en edificis, en infraestructures ni terrenys per a poder eh, fer pues, un altre edifici. Eh, tenim l'antic ajuntament el qual és cedit a les associacions per a fer aquelles activitats que, que en un moment donat poden, poden fer. I, pues, estem parlant d'aproximadament 450.000 euros que han vingut eh, externs per tal de poder invertir en el poble, tant en, en la millora de carrers, plats com també d'infraestructures per a la qualitat de vida, per a millorar la qualitat de vida de, del ciutadà. No grans obres que, que venir darrere en un moment d'una pot a lo millor no mantindrem. Hem sigut molt realistes sempre en quina és la situació i que la prioritat eren les persones, eren els veïns de venir darrere i després era el de més. Continuarem, continuarem en línia d'inversions cap al, al veí per millorar, millora de carrers, continuar en aquesta reurbanització i peatonalització de carrers que el que fan és eh, donar major qualitat i, i benestar als, als ciutadans I, i com no també eixes zones verdes que hem començat ara, eh, bueno, hem començat, no en portem i ara en aquesta última eh, etapa hem, hem volgut invertir molt en zones verdes i en part perquè a la fi és el que ens queda al costat de la muntanya, un poblet com Benirredrà eh, és un tresor no? i hem de, de seguir donant molt per ell. I per altra banda continuar en l'ocupació i en la protecció social sense deixar de banda ni l'educació ni la cultura. I vull que al mateix temps eh, a nivell cultural jo cultura també l'adreça i el relaciona i la identitat com a poble. Eh, des que estem en el govern sempre hem volgut reivindicar eixa identitat i eixa paraula poble, del poble de Benirredrà, que som un poble autònom i independent, amb una, amb una essència eh, molt propera de Gandia a nivell estratègic i a nivell territorial, però amb eixa essència i identitat de poble que, que reivindiquem molt. I hem intentat que Benirredrà vagi cap a l'exterior, que Benirredrà sigui coneguda no com eixe barri, que per a res, sinó com un poble eh, al costat de Gandia, però amb molta essència eh, municipal i amb molts arrels històriques importants. Eh, vam organitzar la trobada d'escoles en València amb 10.000 persones a Benirredrà. Hem continuat amb les curses col·laborant amb Gandia per tal de que la ciutadania, les persones, coneguen Benirredrà i que s'apropen allí i estem amb els braços oberts per a qualsevol persona. I per últim, pues, continuar en aquesta transparència com a municipi. Estem quasi 24 hores en l'Ajuntament, matí vespre, i i ha que agrair-li molt al grup de persones que hem que, que, han, que m'han acompanyat en aquesta etapa, eh, sobretot a Emilio Falquet, una persona eh, la qual ha estat al servei del poble eh, amb nosaltres i, i jo crec que ha sigut molt important per a poder atendre i donar resposta als veïns a, als seus problemes de manera immediata. Estem quedant, no sé si tens... un moment diu que se m'havia oblidat una també de les propostes importants eh? que portem, que també és una cosa que l'Oles també ho sap, que la gent demanda, és el tindre un poc més de vigilància, i en el poble i com és crear una nova plaça de policia, perquè només tenim un policia, doncs, clar, 24 hores un policia a soles en el poble no pot, com a mínim, crear doncs, dins de també els nostres projectes, també veig això perquè la gent, eh, i l'Oles les sap, moltes voltes, Claro, una persona ja saben que no pot fer en mil trossos, entonces, o està un rato de matí, un rato de vesprà, o, o quan venen festes i venen activitats d'això, que n'hi ha molta gent, pues una persona sola no, no pot. Entonces, també, un dels projectes, de, de també és una asseixer. Per a finalitzar, Lores comentava fa un momentet eh, la, els beneficis, les virtuts d'estar de en una població eh, con Gandia pròxima a Benirderà eh, comporta, evidentment, beneficis, però també com no, desavenències. Eh, sempre un veí pot ser millor o pitjor. En aquest cas, parlem del tema del trinquet, eh, portar certa polèmica entre Benedra i Gandia al llarg dels de, eh, els últims anys, eh, sobretot després de que l'Ajuntament pues, donarà el vistiplau a, a, iniciar les obres. El tema del trinquet, com està en aquest moment l'assumpte eh, per part de, de, les dues formacions? Com veuen aquest tema i què pensen eh, que puga donar de si? Eh, nosaltres, com ja sabeu, el, que que vam fer és estar al costat dels veïns. Eh, nos saldré eh... conforme es va desenvolupar el que vam fer és eh, no estar d'acord en una ubicació que l'únic que feia era perjudicar sobretot a una part fonamental de Benirredar com, com és la zona sud de, del poble. Eh, en aquest cas no es, el govern i en aquest cas de manera totalment unànime estar, el Partit Popular va estar sí. al costat de l'Ajuntament i al costat dels veïns. Va ser una veïns. qüestió unànime per part dels dos partits recolzar els veïns i i fer front a que eixa ubicació que en este cas perjudicava no sols a eixos veïns, sinó al poble de Benirredrà, perquè el que s'ha intentat sempre per part dels dos municipis era tindre eixa barrera que distanciara i que fera distinció entre Benirredrà poble, i Gandia, Val, mitjançant zones verdes, zones esportives i que d'eixa manera poguerem tindre dos municipis totalment independents. A Massa trencava i era una de les raons per les que quals ens oposàvem. a més d'un perjudici quedant-se sols a un edifici de 15 metres d'alçada i haureu pogut veure que es queda a sols 9 metres de les cases de vivendes de baixa densitat, d'una de, de, de planta sols i el que fa és atentar completament a aquestes cases. Això va ser el, el, la nostra raó i, i vam intentar el poder canviar aquesta ubicació i que fos una altra, perquè eh, Gandia és veritat que té eh, molt solars, molt, molt de sol públic, que en aquesta mateixa zona de Roig de Corella, darrere de, del col·legi de Roig de Corella perfectament n'hi ha tres solars i se li va explicar i se li va proposar a l'alcalde de Gandia per a que així fora. Eh, no vam obtenir resposta i per tant pues, nosaltres no ens quedava altra perquè pense que hem tingut una indefensió molt bàrbara en aquest tema i una impotència molt important que, que bueno, hem tingut que canalitzar mitjançant les institucions judicials, es va presentar un primer recurs davant del xutxà de lo contenciós, el qual va ser inadmès a tràmit eh, per la falta de legitimació, perquè el que s'impugnava era el contracte, eh, l'adjudicació d'aquest contracte del, del trinquet, Clar, eh, sol eh, pot ser eh, impugnat per contratistes que hagin licitat a aquesta obra, no? i venir a donar clar no havia licitat i per tant eixa falta de legitimació. Nosaltres hem apel·lat donant la nostra, la, els nostres arguments, està apel·lat a, a l'Audiència Provincial i l'únic que diguem és que el, el pla, en el seu moment, la modificació del pla general que es va fer va, va ser de manera totalment irregular, sense haver una audiència al municipi Colindan, en aquest cas a Benirredrà, i eh, era zona, és via primària i no es va tramitar la comunicació tampoc a la Conselleria d'Infraestructures, que és la competent. Per tant, n'hi ha unes irregularitats que han sigut posades eh, de manera en coneixement de, del de l'Audiència Provincial per tal de, de poder tirar endavant. Estem a l'espera, eh, l'edifici està construint-se i la veritat és que dona molta tristor que per no ficar-se d'acord en una simple decisió d'ubicació es puga atentar d'una manera tan, tan bàrbara, en aquest cas, a uns veïns. Tornar a dir, la nostra posició va ser estar al costat dels veïns i al costat del poble perquè per a nosaltres això és el fonamental. Lluçà, també el Partit Popular, independència sí. de color polític, va apostar també per aquesta qüestió. Sí, fer, mosatros sí. comprenem que cada poble eh, té que fer les seues obres, lo que siga, això. però mosatros en aquest cas vam apoyar lo no les ho sap, eh, tant quan anava el portaveu de mosatros com quan fem les plenos o alguna reunió, acompanyades veïns i tot i estàvem tots allí, mosatros també vam apoyar. ja te dic, independentment de que el poble, cada poble pot fer lo que però compreníem que havíem d'estar al costat de els, dels veïns del poble mm -hmm. per les seves reivindicacions. En qualsevol cas, ens hem quedat sense temps. Ha passat ràpid, espero que sí. hagin estat a, a gust. I no sí. res, Loles Cardona, candidata del Partit Socialista, desitjar-li, evidentment, molta sort en seva campanya electoral. I no res, gràcies per estar ací. A tu i també vostè, Luisa Julio, candidata del Partit Popular de Mirredrà. Sí. Moltes gràcies i, i sort també en aquesta pues campanya electoral que iniciem. Igualment sé. a vosaltres, que debatit tantes, per, ja per deixar-nos vindre d'ací a, a comentar les nostres il·lusions que tenim i si el poble vol les portarem no a ben cap ben. i si no, pues ajudarem a que les portin a tres, l'altre grup. Molt bé. Don August Boré, això és, eh, no sé, d'alguna manera, sintonia entre partits polítics quan normalment no, és, no sol ser així en aquest programa i també, evidentment, en tot el que són els eh, plenaris de les poblacions de Tresafort. A vostès també agrair-los, la seva atenció i convidar-los una vegada més a una nova edició de Tresafort.com.